L'Església Catòlica s'ha apropiat indegudament de 3.722 immobles a Catalunya. Aquestes són les dades que ha fet públiques el Govern de la Generalitat, que ha anunciat la creació de l'Oficina de Mediació sobre Immatriculacions, un servei que pretén servir per arribar a acords extrajudicials per la via del diàleg. No es tracta de que assenyalem a ningú amb el dit, sinó que el que volem i el que hem de fer és buscar solucions. La publicació de les 3.722 finques immatriculades no va contra ningú. Només va a favor de la transparència. Tenim un problema, hi ha un problema. Cal que totes les parts admetin que existeix el problema i també cal, doncs, que les parts es reconeguin, que en reconeguem tots plegats. És per això que nosaltres donem a conèixer l'abast de les immatriculacions. Fem que tothom les pugui consultar i també fem una crida perquè l'Església i les altres parts seguin, negocien, dialoguin i pactin. Tot i això, els afectats asseguren que no hi ha res a negociar, ja que es tracta d'una il·legalitat i un robatori. Aquesta feina ha durat 2 anys, s'ha retrasat molt i avui tenim un resultat que per mi és totalment insuficient. Hi ha moltes més immatriculacions a Catalunya i, clar, el que passa és que, clar, aquí el que cal és un estudi jurídic que no s'ha fet i ho hem demanat a la Generalitat que ho faci, un estudi jurídic, perquè nosaltres entenem que hi ha hagut aquí actuacions il·legals amb les immatriculacions i que s'ha fet un robatori als pobles, perquè tots els patrimonis culturals i històrics dels pobles els ha inscrit el Bisbat de Vic amb el seu NIF, el seu nom i la seu central, i com diu que el Bisbat de Vic, vull dir tots els bisbats de Catalunya. De fet, Casa Joana és el pagès que va iniciar la lluita ara fa uns anys. A Casa Joana li han tornat l'antiga masia familiar, després que el Bisbat de Vic reconegués l'error. Però falta el cementiri i l'església de Vallonesta de Sant Vicenç de Castellet, del segle XII, i única per la seva tipologia, ja que té doble espadanya. Ara el propietari ha decidit anar per la via judicial. Precisament el govern català ha triat Sant Pere de Vallonesta per fer la presentació de l'inventari d'immatriculacions, un espai molt representatiu per al municipi santvicentí. És un dels espais que va ser immatriculat i aquest conflicte per la propietat ha afectat aquest lloc que el poble se sent seu. És molt visitat, ens identifica com a poble. Històricament ha sigut la seu de l'aplec de l'1 de maig, un aplec molt important per Sant Vicenç i que ara no s'està celebrant. Les inscripcions fetes entre el 1946 i el 2015 són majoritàriament construccions de culte, ermites o cementiris, però també hi ha terrenys rústics i edificis com rectories o palaus. L'Església va dur a terme les immatriculacions emparada per una llei franquista en vigor fins al 2015, que li permetia actuar com a notari. La demarcació més afectada per les immatriculacions és Lleida. Pel que fa a la Catalunya central, afecta a 116 finques del Solsonès, 75 al Bages i 13 al Moianès. El vicepresident del govern, Pere Aragonès, ha assegurat que la nova oficina de mediació ha de permetre resoldre aquests problemes. El que volem fer des del govern de la Generalitat de Catalunya és, en primer lloc, ajudar a resoldre problemes. La mediació com a eina per resoldre problemes. En segon lloc, posar en valor l'esforç que hi ha hagut per part d'iniciatives socials, d'iniciatives comunitàries, també de les administracions locals, per revaloritzar el patrimoni arquitectònic i natural del nostre país. I en tercer lloc, la nostra voluntat és que en cap cas hi hagi privilegis per part de ningú. Aquesta mesura no és una mesura en contra de ningú, sinó que és una mesura a favor de resoldre els problemes. Per la seva banda, el Bisbat de Vic defensa la legalitat de les immatriculacions i nega que hi hagi hagut apropiació, expropiació o espoli. Tot i això, estan oberts a revisar els casos en què s'hagués comès algun error. En un comunicat fet públic aquest dijous, el Bisbat de Vic s'ha mostrat molest perquè diu que no tenien cap coneixement de la roda de premsa del govern al voltant de la qüestió de les immatriculacions. Per contra, sí que reconeixen que hi havia prevista una reunió per dilluns vinent amb altres representants de l'Església i l'administració per tal de parlar aquest tema.